I el 20 de desembre, alerta. Perquè si es compleix tot el que diuen les enquestes, en aquestes eleccions, malauradament, l'única força en què potser podríem tenir alguna esperança que fes algun tipus de procés constituent democràtic a l'estat espanyol no guanyarà. Diuen totes les enquestes, qui traurà 2/3 o 3/4 parts del Congreso de los Diputados és Partit Popular i el Partit Socialista i Ciutadans. I Partit Popular, Partit Socialista i Ciutadans, en tot allò que té a veure amb els drets socials, amb el rescat bancari, amb l'autogovern, amb la llengua, amb els drets democràtics, són el mateix partit! Són el mateix partit! I alerta perquè ens tancaran per dalt, no s'hi va a la badà. El 27 de setembre hem de tenir majoria d'escons, majoria de vots, i hem de tenir molt clar que el que vindrà serà un intent de callar-nos per dalt, de tancament per dalt del procés d'obertura democràtica que estem fent en aquest 27 de setembre. Un. I dos, el procés constituent que ha de fer aquest poble no l'ha de fer el 51%, no l'ha de fer el 50%, l'ha de fer molta més gent. I la pregunta és, aquesta esquerra despistada jugarà a bloquejar l'única oportunitat que hi ha a l'estat espanyol, en concret a Catalunya, de ruptura democràtica amb l'estat oligàrquic i d'obertura d'un procés constituent democràtic, jugarà a bloquejar o jugarà a ajudar? Bloquejarà i es posarà al costat del no o vindrà al costat dels que construïm democràcia, construïm llibertat, construïm sobirania i construïm el que ha de ser una república referent al conjunt dels pobles del sud d'Europa i al conjunt del continent europeu de com la gent organitzada, democràtica, solidària, pot construir països molt millor que els seus.